el donant animat. El donant animat és aquest que va donar sang tan animat i anima tant els seus amics que donguin sang, és que ho porta a dins. És d'aquestes persones que va pel carrer i, i va cantant Vaig a donar sang, la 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 la... Jo sóc donador, donador, donador. Ser donador de sang és el millor que hi ha. ore-re oh, a veure, tranquil, no et vull desanimar, donador animat, perquè està bé, anar a donar sang animat està bé, però a veure, però clar, és que el donador de sang animat és que ho porta tant a la sang, que clar, si ho portes a la sang, què has de fer? Doncs, doncs donar-ho. Sí, clar, què vols fer-hi? I tu, quin tipus de donanets ens és igual perquè us necessitem a tots? Marató de donants de sang 2.0 de Catalunya, del 17 al 24 de gener. Apunta't a donarsang.gencat.cat